estadísticas ahora la quitan, tienen un par de sesiones y eso no te preocupes que ya cobrarán. Eso es lo que hace el presidente del Madrid. No te preocupes, yo me gasto mucho de nevada, però ja lo recuperaré. Sortir aquestes llums amb unes llums amb leds i que il·luminin bé cap en avall, perquè fas molta més il·luminació i en canvi no tens la contaminació llumínica que això s'excita tant. Però jo crec que si ho fem bé, si ho volen arreglar, si es volen gastar els calés, ho poden arreglar bé. Ara es traurà un curs d'enllumenament a la ciutat de Barcelona i home, nosaltres els estem pressionant perquè ho facin ben fet. I avui venim de visitar el carrer Palou i el carrer Gomis, que són dos exemples d'una acció que fa l'Ajuntament de millora d'uns carrers i que el que generen és una gran indignació a tots els veïns. Indignació perquè són incapaços de negociar amb els veïns, de posar-los d'acord, de defensar els interessos d'aquests veïns i probablement el que s'està intentant defensar són els interessos o els plantejaments d'un text tècnics que han sigut absolutament incapaços de buscar i de fer un procés participatiu amb la gent. Jo crec que això és una gran llàstima, hem viscut la indignació de molts d'aquests veïns i demanem d'una vegada a l'Ajuntament que en lloc de tant anunci i tanta propaganda que el que faci és escoltar la gent i gastar-se els diners amb el que vol la gent i no pas amb coses que en molts casos són absolutament supèrflues.